Què tal? Benvinguts un dia més al Des d'aquí, a la tertúlia d'Olot Televisió, on parlem de temes d'actualitat, però des d'aquí, des de la Garrotxa. Avui tenim tres tertulians. Marta Mallarac, què tal? Com estàs? Bon dia, Natàlia. Pep Planillas. Hola, Natàlia, bon dia. Lluís Riera. Bon dia. Benvinguts els tres. Què tal? Com esteu? Com anà l'estiu? Bueno, com està anant l'estiu? Una mica calorosa aquesta nit, eh? Sí? Vaig que picava, vull dir que... Sí. Bueno, ara... Fa com xafogó, no? Xafogó. Ha començat. Sí. Sí. Aquest any va més tard, eh? També, vull dir que l'any passat al maig ja estàvem fotuts, estem a final de juliol i comença la calor. D'acord. Bueno, hem de mirar que plogui una mica, també. Clar, les pluges aquestes de tarda, no? Les pluges que necessitem, aquí a Olot sempre era el nostre clima, la tarda pluja. Sí. Al migdia arribaves amb la bicicleta, justo que sempre ha sigut una ciclista. Sempre havies de córrer. Sempre havies de córrer per arribar a casa. Va, doncs si us sembla, entrem en matèria. Començar per un tema que precisament va sortir ahir als nostres mitjans, que és aquest que veiem en pantalla. Prop de 1.000 persones nouvingudes tenen interès per aprendre català. El 2023 el Servei de Català d'Olot va acollir 864 persones que volien aprendre la llengua de manera presencial o a distància. Es tracta de la xifra més alta dels últims 10 anys i és un 37% més alta que la del 2022. Si us sembla, escoltem el responsable del servei, l'Eloi Domínguez. És cert que arriben de manera, com us he dit, gairebé immediata al servei, i això és perquè ja tenen tota una xarxa de coneguts, familiars o X que els envien al Servei de Català, s'informen, etc etc. Les motivacions, múltiples i variades. Una de les queixes reiterades que ens diuen és que, esclar, no, el que ens veuen que entrem en una botiga o el que ens veuen que no som d'aquí o que ens costa una mica, automàticament l'interlocutor catalanoparlant ja ha decidit, abans que jo obri la boca, que no l'entendré en català. I, per tant, ja es dirigeix a mi en castellà. Dues de cada 10 persones mantenen una conversa en català i les altres 8 canvien a la que veuen que un interlocutor no parla el català. Llavors, revertir una mica aquesta situació jo crec que és important per garantir que el català estigui més present en la vida quotidiana. Com ho veieu, aquest augment de persones, no?, amb interès per aprendre la llengua? Bueno, això, home, de moment positiu que tinguin aquest interès en aprendre el català, no? Però això que denuncia l'Eloi té una mica de raó. És un tema que inclús jo entre els amics a vegades ho discutim, no? I has de parlar sempre en català, amb la gent que si veus que... perquè és la manera de que anem salvant una mica la llengua. Això es fa una mica difícil a vegades. Jo hi vaig estar, estava en una terrassa fora d'aquí a Olot, i dinant, i esclar, si veus un que ja ho veus que no és d'aquí, i li vas demanant un got i veus que ell no t'entén i torna a venir i porta un got, sisplau, que home, només has estès humà que has posat a parlar en castellà, no? Això és un tema que timor a l'idioma, les llengües són per entendre'ns entre tots, no? I això és es fa una mica difícil. I sí que és veritat que te sentes en un lloc i veus una persona doncs que no és d'aquí i la primera tentació que tens és parlar en castellà. Esclar, resulta que potser ell ha nascut aquí i parla un català d'Olot autèntic, no? És un problema que hi ha. Però bueno, que hi hagi tanta gent que té interès i que s'hagi apuntat amb aquests cursos que fa l'Escola d'Idioma, home, doncs ho trobo positiu, així d'entrada. Marta, Lluís. Jo penso que el Consorci està fent una feina molt bona. Són uns grans professionals, atenen la gent molt bé, i llavors mostres aquest interès de la gent, la xarxa, que diuen que ja arriben al Consorci, no? Llavors, dit això, jo penso que, hòstia, és molt fort que 2 de cada 10 els hi parlem en castellà, no? Només de veure la seva aparença física, perquè fins i tot hi ha nanos nascuts aquí a Olot, i que fa... Diu, és que ja he nascut aquí a Olot, però per l'aparença, tu et sembla que són de fora i els hi comences allò. Mm. Altra cosa serien els de parla hispano... una parla hispana, per entendre'ns, no? Que llavors aquí sí que juguen amb l'avantatge de dir no sóc català, per tant ja em defenso en castellà. I aquí també és un altre que no ho comenta l'Eloi, però jo penso que hi ha tot un paquet, un volum de gent que es nega a aprendre català, és a dir, jo no sóc català, però amb l'espanyol ja em defenso. I llavors aquí sí que jo penso que tenim un esforç que hem de fer de picar pedra del que diu ell, no? D'intentar doncs, fer-nos entendre com sigui en català, amb gesticulació, en parlar més a poc, etc.
I prova és que, a veure, un dia parlava amb el meu fill, diu, ostres, és que he anat a l'hospital a portar el nano i m'ha atès un metge que no entenia ni un borrany de català. I llavors he intentat explicar-li, però com que he vist que no m'entenia, davant el risc de que posava la salut del meu fill, vaig pensar, parla en castellà, no? Vull dir, llavors sí que ens hem de fer entendre, evidentment, però és lamentable que ens vinguin tants metges de fora, tants sanitaris o persones que han d'estar de cara al públic i que no sàpiguen la llengua catalana. Bé, nosaltres el que hem de tenir molt clar és que una llengua és útil si esdevé imprescindible. Llavors, la necessitat del català, veiem en dades, si 1.000 persones demanen això, aquest servei, estem entenent que hi ha una part de les persones nouvingudes que entenen que la realitat d'aquesta llengua, la realitat del país és aquesta. La llengua catalana és el pal de paller del nostre país, l'espanyolisme ranci ho té claríssim. Ho veiem, les polítiques que estan intentant desenvolupar tant al País Valencià com a les Illes Balears, les primeres coses que han fet ha sigut en contra de la llengua catalana. Llavors, el concepte d'unitat, el concepte de poble, el concepte de cultura, el concepte de país que tenim, va molt arrelat amb la llengua i l'hem de fer imprescindible. Què passa? Que si el 80% a la primera canvia la llengua, no tenen la capacitat de mantenir-la, aquí això denota, per un cantó, que hi ha un cert autoodi o hi ha una certa taviesa per part nostra, que no tenim la capacitat de fer això. O aquí podem parlar una mica d'un classisme estructural, que és cert, hi ha una part classista per part nostra, i per l'altra doncs, hem d'entendre que hi ha hagut un pes, una llosa educacional, que sempre ens han dit que la comunicació anava per damunt de tot i que era de bona educació parlar en castellà, si algú parla en castellà. No dic que no sigui de bona educació parlar en castellà, però sí que dic que mantenir el català no només és de bona educació, sinó que és de necessitat bàsica, fonamental. I llavors nosaltres hem d'entendre que el català l'hem de fer imprescindible per viure, per treballar i per qualsevol tipus d'acció que pugui haver-hi aquí. I per tant, tot servei que es pugui donar des de les institucions públiques del país és fonamental, s'ha de reforçar, s'ha de replantejar i sí que ho hem de viralitzar i de fer-ho d'una manera molt més vital, en el sentit de dir, si tenim la capacitat de revertir que aquest 20% de persones que tenim el català com a principi fonamental i que només acabarem canviant, com bé deies, per una qüestió merament comunicativa, que hi ha un moment que al final no hi ha més opció i que la comunicació passa per damunt de tot. Però si tu has insistit de dir les coses en català una vegada, dues, tres, i finalment ho dius en castellà, ja hi ha una permeabilitat i aquella persona ja entén això. Llavors jo, davant d'això, el que he procurat, no?, com a eina d'integració és, davant d'una persona nouvinguda que no coneix la llengua, fem-ho ràpid, t'ho diré en català una vegada, dues, tres, si ens entenem bé, si no t'ho diré en castellà, però jo seguiré cada vegada que em comuniqui amb tu dient-te una vegada, dues, tres, en català. No per res, perquè tu ets una persona que ets igual que jo, que vius aquí, i que la manera d'interrelacionar-nos és aquesta. I el tema aquest de quan algú us parla en castellà, per exemple, contestar en català, o de seguit contesteu en castellà també? Jo sempre procuro parlar en català primer. I llavors veus que moltes vegades et pujo al carro, no?, que els l'entén, i el diu, no, ja l'entenc. Va, és perfecte. El problema és que tot això està una mica... Les polítiques sempre, com que tot el que fas a favor d'una cosa va en contra d'una altra. Això que deies tu, Marta, per exemple, que vas a l'hospital i la majoria de metges i que hi ha allà pues, són, no parlen català. Clar, hi ha una sèrie de coses absurdes, perquè llavors, quan mires el sistema d'educació, per exemple, per estudiar medicina, la nota de selectivitat és altíssima. Una persona que tingui la vocació o que vulgui estudiar medicina o qualsevol temes de salut, la nota és altíssima, quasi només la treuen els capdavanters de cada classe. Hi ha un nivell d'exigència per ser metge que és molt alt, que segurament això deu venir justificat perquè el metge té una feina que si s'equivoca és molt més greu que si s'equivoca un altre ofici. Però clar, després què passa? Que després no tenim metges. Ara jo llegeixo que no hi ha metges, no hi ha infermeres, no tenim personal sanitari. I llavors arriben de fora. Jo dubto que aquests metges que tenim de fora, que hi ha una ve de bons i com a per tot, no? Però dubto que algú els hi pregunti quina nota van treure de selectivitat al seu país, ni si n'hi havia, no? Vull dir, aquestes conductes són complicades. Això que has dit, has explicat molt bé
tota la problemàtica del català, jo trobo que, per exemple, una de les coses més bones que es van fer aquí va ser quan es va començar la democràcia, va ser TV3, que va permetre estendre el català, va ser una cosa que les emissores de ràdio comencessin a parlar en català, no? I tot això va ser, esclar, efectivament, això és el que fa una nació, no? És el que preocupa, com molt bé has dit, l'espanyolisme, no? I això hem de mirar a defensar-ho. El que passa és que després, a la pràctica, hi ha un tema humà, un tema, esclar, quan surts, per exemple, amb qui parles amb la gent, tu? Pues vas a una cafeteria, a un dinar, a un bar, hi ha una sèrie de feines d'aquestes que no trobes gent d'aquí fent-les, majoritàriament. A Barcelona, per exemple, és molt difícil trobar que en un bar t'atengui algú en català. Està tot aquestes terrasses que hi ha ara davant del mar, és quasi bé impossible. I, esclar, llavors tot això, és complicat anar a un lloc i veure una persona que no t'entén en català i anar insistint en... Això que has dit tu, t'agafo la idea, és una bona idea. Comences una vegada, dos, si més no, vas fent... Aconseguiràs, potser que aquest camarer que li has demanat un got i no te'l porta perquè no sap el que és, poder, a la que vegi que un got és un vas, ja haurà pres per una altra vegada, no? Però és difícil, eh? Aquesta... Potser aquí hi ha, no?, la gent que té interès, això que dèiem, no?, d'aprendre català o de parlar-ne en català, i després els altres, doncs, que com que ja s'entenen en castellà, sí, doncs no fan l'esforç, no? Creieu que hauria de ser un requisit indispensable saber català o parlar català per fer determinades feines? Per exemple, tu, Marta, deies amb l'hospital. I tant que sí. Jo penso que s'ha de demanar un nivell de català, i ara s'està imposant el C2, que ja és, ja fem tard per entendre'ns, no? Però quan parlem de la professió mèdica que parlava, per exemple, en Pep, doncs aquí jo penso que, sempre ho he dit, aquí fallen també les institucions perquè la professió no es valora com a tal, i llavors tot aquell capital que invertim en universitats i que tenim bons metges i que se'ns en van cap a fora és perquè no estan ben remunerats aquí. Llavors aquí ens venen a un altre perfil, doncs, que amb aquests diners, amb aquesta nòmina, estan més que bé, per entendre'ns, no? I aquí fallem, vull dir que revertim tot un capital, repeteixo, que universitari, per tenir uns bons metges, bons professionals, que es marxen. Dic que aquí perdem. I el que és més denunciable és que quan veus, jo a vegades llegeixo el que cobren segons quins polítics, ah, sí, que sí, a vegades no tenen ni estudis, sí, perquè sí, resulta sí, que sí, estan venen sí, de... i veus uns sous que els trobo de... Vamos, a l'empresa privada no els tindrien mai, i en canvi veus el que cobra un metge, el que cobra una infermera. Exacte. I són amb guàrdies, amb responsabilitat, amb estrès... I tot això hi ha un desgavell, però la gent normal... Només, perdona, Pep, que t'interrompi. No només el que cobren actualment, sinó quan deixen el càrrec que segueixen cobrant. Ah, bueno, no, eh? No, i tant. Vull dir que... Sí, sí, sí. Vitalíssimament. Vitalíssim, exactament. Sí, sí. Vull dir, tenim ara l'exemple, no?, del president, que diu 41 anys deu tenir, no? Deixarà el càrrec i tindrà, doncs, mitja vida amb el... Sí. Jo trobo que ens enfadem poc. Jo trobo que la gent ens enfadem poc. Sí que ens enfadem, però ho deixem aquí. Si jo assenyi la rauxa, rauxa poca. Una mica més de rauxa. Realment, quan em vas pensant, és una cosa que dius, ostres, però com pot ser que ho permetem, això? Per exemple, hi ha coses, jo alguna vegada aquí amb algun altre de Tolívia he reivindicat, per exemple, ara quan parles sempre fas enfadar algú, però, per exemple, la Diputació, que s'havia parlat moltes vegades d'eliminar-la, perquè hi ha una sèrie de consellers, una sèrie de cada ajuntament, n'agafen un o dos, un altre sou, els posen a la Diputació, i la Diputació què fa? Home, sí que fa, tothom fa coses, no hi ha ningú que no faci res. Però és necessària la Diputació, per exemple? No es podria eliminar i aquests diners ajudar a pagar càrrecs com aquests? I tot això, ningú fa res perquè costa molt treure càrrecs d'aquests, perquè ells mateixos són els que van fent les lleis, no? Jo et dic, jo com a resum d'això, ens enfadem poc. Marta. Oh, i tant que sí. Ens enfadem poc. Vull dir, som aquells de guspira, no? De que quan te toquen allò, treus aquell geni, però llavors la gent ja el deixem dissoldre, no? O potser penses, potser t'ha passat més en tu, però és que... Jo quan diem això, o sigui, jo també penso una mica, el tema de la llengua ja no només és una cosa a nivell públic, d'interrelació amb la resta, sinó que també és una qüestió pròpia. Si tu te'n vas a qualsevol lloc del món, el que pretens és un concepte d'integració, d'estar bé allà, de sentir-te com a casa. La manera de sentir-te com a casa és tu amb les teves creences, amb les teves formes prèvies, primigènies de tota la vida, però
tenir la capacitat de compartir amb tota la resta i estar en un status quo. Doncs aquí, en aquest cas, la llengua és imprescindible. Sense la llengua, tu no tens una capacitat d'arribar a tota una sèrie d'espais, de llocs, i de tractar-te com un igual. Per tant, això ha de ser-hi claríssim. I l'altra cosa és que una cosa és demanar un cafè amb llet, que si no hi ha una bona comunicació pots acabar fotent un cafè amb gel o al revés, no? Que dius, dintre això... Però en un altre espai, que és un moment bastant complex, quan tu vas al metge, en principi no vas al metge perquè estàs bé. Moltes vegades vas en una situació límit i el que pretens tu és resoldre aquella dolència. Llavors, evidentment, estàs en un moment de vulnerabilitat, per entendre'ns. Llavors, clar, el fet de mantenir la llengua com a tal és més complicat si davant hi ha una persona que no t'entén. Llavors, l'objectiu ha de ser que aquella persona t'entengui i, en cas de que no t'entengui, durant un període de temps determinat, tingui la capacitat de conèixer això. Jo entenc que quan una persona arriba en un lloc no sap tot com funciona. A nivell de mobilitat, a nivell de normatives, a nivell de coneixements, a tots nivells. A nivell lingüístic, si tu arribes i no ho saps, no passa res. Però automàticament tu has de començar a fer allò, i tant per una feina amb tota una sèrie de requisits que hi són, no? Com a paràmetres, però és que qualsevol feina, des de la persona que està aportant els serveis de neteja i de manteniment, a la persona que està treballant als fogons, a la persona que està treballant a màxim nivell. Totes aquestes persones, per elles mateixes, necessiten aquest coneixement i per estar en societat amb tota la resta també el necessiten. El problema és que si vas a Anglaterra o vas a França o vas a qualsevol país, Alemanya, si no aprens el seu idioma és que no sabràs ni agafar un autobús. Vull dir, és una necessitat tan primària que et veus obligat, el que sigui, però espavilat-te per aprendre això. Si no, no, és que no pots fer res. En canvi, aquí hi ha l'escape del castellà, que sobretot aquí tenim també molta immigració de gent de parla hispana, i venen aquí automàticament, com que no tenen aquesta necessitat, doncs en castellà van perfecte. Doncs l'han de crear. I l'han de crear, efectivament. M'apunto aquesta teva idea d'anar insistint en el català, que jo no ho faig, eh? A mi, si em parlen en castellà, els hi contesto en castellà i... Molt malament, eh? Sí, no, bueno, però aquí a les tertúlies també és bé aprendre. I tant que sí. Això també, no, doncs... Doncs abans de saltar a l'altre tema, farem un joc. Tu què deies, això dels ingressos, no? I ahir, precisament, va sortir una notícia on es deia, es va fer la declaració de béns de diputats i diputades del Parlament. Farem un joc, val? Res, molt curt. Ai, santa. Qui creieu, o de quin partit creieu, que és la persona que més diners té del Parlament? En Jaume Giró, de Junts per Cat. Tu, Marta? No, sabria. En Jaume Giró, de Junts per Catalunya. No ho sé. Qui deu tenir més diners? Ja ho era de l'anterior, ha estat a la Caixa, 4 milions d'euros, una pensió... 4,3 milions d'euros al banc i 470.000 euros en accions. I compta més amb la meitat de la propietat de 4 habitatges valorats en gairebé 1,7 milions. La meitat de 2 garatges de 43.000 euros i una barca de segona mà. Què us sembla que hi hagi... Bueno, me n'alegro molt per ell. Sí, no? Enhorabona. Però aquest, sí. I qui és aquest? En Jaume Giró. Clar, jo el que trobo és que és una mica pornogràfic que hi hagi persones que estiguin rebent un sou públic, tenint aquesta capacitat, aquest múscul financer, aquesta persona no ho necessita. I no només no ho necessita, sinó que jo entenc la política com un servei públic que fas a la comunitat. Jo mateix, quan era regidor, jo vaig renunciar al sou. I segurament, de totes les persones, quan van fer això, la persona que tenia menys diners, un autònom, que no era ni mileurista, era jo. I jo vaig renunciar-hi. Per què? Per principis i ètica. Perquè jo no estava allà per diners, estava allà per un concepte, per un servei a la comunitat. Llavors, jo entenc que una persona que fa un servei al país ha de tenir uns drets, però també té uns deures. I si té tant de volum financer, dubto que aquesta persona necessiti cobrar un sou del país per fer un servei. Agraït que faci el servei, però crec que ho podria fer-ho sense cobrar diners perquè dubto que ho necessiti. Lluís, i una altra cosa, una persona amb aquest múscul que dius tu econòmic és que no pot tenir la mateixa visió i pot veure les mateixes necessitats del país que una persona que no arriba a final de mes. És que és impossible. Has d'estar en un altre nivell que no pots veure.
Sí, sí, un altre món, no? Completament. Sí, sí, em deixa esperat que aquest senyor... És perquè has tret el tema i he pensat que hi va sortir aquesta notícia. I em sap greu que la barca la tingui de segona mà. Sí, oi? Home, amb tants diners la podria tenir de primera. Si vols, posem un pot. De fet, els més joves, ara estava llegint la notícia, els més joves són els que tenen menys patrimoni i l'última de tots és la Susana Martínez del PSC, que declara que només té 600 euros al compte corrent. Per tant, hi ha com un ventall de... No? Sí, és que és com dos pols oposats. Bueno, va, tirem el segon tema, que és el tema del xec escolar. Aquesta setmana ja s'ha anunciat com serà el xec, les novetats que hi haurà. Aquest any, en lloc de només pels alumnes de primària, sinó també serà pels de secundària i cicles, ja ha baixat del 100 als 60 euros. Recordem que el xec és per tothom, independentment de l'escola a la que es va, si és pública o privada, i de la renda de cada família. Què penseu del xec escolar? És necessari? No? És útil? No? Jo penso que és populisme total, és una mesura populista i electoralista, com la majoria de xecs universals, no? I llavors, penso que ho trobo tan indecent, perquè, primer de tot, s'hauria de pensar amb els centres educatius si realment es cobreixen els recursos que necessita un centre educatiu, que n'hi ha molts que no arriben aquí. I en tot cas, jo em pregunto com és que això no es pugui fer arribar directament al centre educatiu i que aquest disposi d'aquests recursos per destinar-los al que calgui. Però ho trobo d'escàndol que una família benestant que pugui arribar a pagar el material escolar, que porti els fills a les millors escoles, no? I elitista i tot plegat, i que rebi aquest xec. Val? Vull dir que ho trobo d'escàndol. Llavors em sembla una política que no és correcta. Dit això, llavors ja diré més coses. Sí, sí, jo el primer que havia plantejat també era demagogia, populisme i capitalisme d'amiguets, perquè al cap i a la fi aquestes ajudes que perceben les famílies, les persones que tenen una vida a nivell Jaume Giró, no ho necessiten. O no tant Giró, perquè... O no tant, no? Vull dir, hi ha tota una sèrie de persones que rebran aquesta ajuda que no tenen una necessitat de primeríssima ordre en això, i altres persones que tenen una necessitat molt més profunda no els hi resol res, això. I per l'altre cantó, tenim precarietat laboral del professorat, tenim uns molt mals resultats acadèmics, tenim barracons, tenim una manca de places, sobretot de 0 a 3 anys. De vetlladores. Tenim una externalització dels menjadors que ens en despreocupem amb empreses que són de capitalisme salvatge. Tenim una precarietat de monitoratge, tenim tota una sèrie de mancances a nivell d'ensenyament i tenim un infrafinançament profund, i llavors repartim aquests xecs. Jo la política de repartir xecs, les ajudes han de ser per qui més les necessita. I donar-les a tothom, aquest totum revolutum, doncs és un error. Perquè no és igualitari, perquè les capacitats de cadascú no són les mateixes, i per tant, si realment jo crec que un govern vol ajudar, el que ha de fer ha de començar per revertir la totalitat de les retallades en l'educació i entendre-ho com a pal de paller, perquè en un futur no hi hagi més desigualtats socials i perquè no hi hagi tota una sèrie d'ajuts socials que hagin de venir anaccionades a una manca de coneixement, a una manca d'aprenentatge, a una manca del pilar fonamental, no? De la idea històrica aquella de l'ascensor social, no? Que ens havien portat a les millors escoles pensant que serien molt millors. I això no té per què ser així, però en tot cas jo crec que és una mica pervers fer això. Sí, amb tot això, a més, tu, Marta, d'això tens més experiència amb això, però jo, per exemple, havia estat, quan tenia les filles petites, a l'associació de pares de l'escola que anaven, i veus que les lleis que es fan des d'un despatx a Barcelona i m'impliquen la feina del col·legi, de l'institut, de lo que sigui, i el professorat, que són els que viuen en el moment i que ho viuen tot, amb moltes coses no els tenen en compte. Això mateix que has dit, que has apuntat, que seria molt millor que aquests xecs anessin directament. Llavors, tímidament, ja ho fan, perquè he vist que, per exemple, si vol, el que rep el xec pot pagar, el pot donar a l'escola i que l'escola li descompti d'altres... Però això són, ells mateixos, són coses que no fan. Esclar, jo ja tornaria a acabar allà mateix.
la quantitat de diners que cobren els càrrecs i càrrecs de confiança i polítics, i llavors quan s'arriba aquí, això no deixa de ser una mica de misèria, allò de no tenir diners per ajudar la gent, i s'ha tocat aquesta norma, que suposo més a més que els que deuen estar contents deuen ser les llibreries, perquè... Exactament, perquè llibreries... més a més el material s'ha pujat crec un 5%, vull dir que... I llavors jo, els hi va perfecte, però... Això llavors hi ha una... Tornes a arribar, tu havies sigut regidor, però els que no ho han fet mai i que amb això no ens n'hem cuidat, hi ha una frase, ara no us penseu que això és perquè em va quedar el sentit de la frase de l'Aristòfanes, que tenia una frase que a mi em va agradar molt i vaig pensar, hòstia, aquest té raó, de que tu no pretenguis que si tu delegues el teu vot o encarregues, això pot anar-te per un club esportiu que et fa soci, si tu delegues amb una junta o amb uns governants que prenguin decisions, el que no pots pretendre és que prenguin les que prendries tu. Exacte. Prendrà les que volen prendre ells, no? I això és el que passa, resulta que es destina una quantitat de diners amb unes tonteries, no sé, un dia em vaig també excitar, però llavors no n'hi ha prou d'això, que vaig veure que el bar del Congrés a Madrid, per exemple, un cafè llet i un croissant val un euro. Ah, sí. O sigui, això tenen subvencionat, saps? I, bueno, i desplaçaments, i gastes... Clar, llavors arribes aquí a l'escola, amb aquest tema que parlem ara, bueno, un xec, esclar, a més l'han rebaixat perquè l'han donat a més gent, no? Sí, però a més, i que fes més tot, el procediment el fan malament, perquè diu que tu vas a comprar amb dues tongades a 30 i 30 euros, no? I que si no arribes als 30 euros, és a dir, jo compro la llibreta, compro els làpides, no sé, no? I si no arribes als 30 euros, tu els perds. És a dir, has de fixar allò la quantitat a 30 euros. Si no et tornen els diners. No et tornen ni els diners. Has de gastar una mica més i pagar la diferència, perquè és impossible fer-ho exacte. Vull dir que n'hi ha un procediment, no? Perquè llavors també dius, bueno, i com... Jo penso que és un pedaç que... Que en Giró no té pas llibreries... No ho sé, no ho sé. Poder les té amagades, sí. No, però sí que és veritat que això es remeta a 1.400 centres. Vull dir que, o sigui, qui acaba rebent aquest capital són una sèrie d'espais, no tots. O sigui, no totes les llibreries, no tots els centres, no tots els espais, sinó que ja són uns quants. Per tant, és una mica el que deia això de capitalisme d'amiguets, de dir... Donem els diners allà on te fa falta. No pots anar a comprar la llibreria que vulguis? No, està dintre de la campanya aquesta. Ha d'estar vinculada allà. Ha d'estar associada dintre allà. Sí. Però pots anar a la llibreria del barri, que potser no té aquest acord. Que és el que necessitaríem, segurament, a la base del barri, del poble, i no les grans cadenes o les grans multinacionals que van replicant, els replicants que van fent el mateix tipus de negoci a diferents llocs, i sempre és el mateix, sense cap mena de valor afegit, ni amb la mateixa relació social que generes, com a tal. Ja vaig veure que s'han protegit una mica de possibles... allò de la gent que fa el viu-viu, que no es pot comprar per internet, has d'anar amb les botigues de proximitat... No, això és correcte. Això sí, ja s'han protegit de coses. Llavors jo penso, arribarà a totes les famílies, potser que no estan prou registrades, jo no parlo potser d'aquí a Olot, sinó amb entorns més precaris, arribarà a totes les famílies, tothom està registrat amb una seu correcta, és a dir, saps què vull dir? Potser aquell nano o aquella família que més ho necessitarà, potser no estarà, doncs, amb les dades correctes i no els arribarà el xec. No, és molt més clar el que has apuntat tu, que això hauria de donar-ho. És el que passa moltes vegades en conceptes digitals, no? La digitalització fa que persones per una edat que no tenen un coneixement específic o les persones amb més pobresa, els és molt més difícil arribar en aquest concepte. La bretxa aquesta digital... Fem-ho fàcil, en lloc de fer coses una mica estrafolàries. O sigui, que la idea pugui ser bona i vàlida no significa que s'estigui fent bé. Segurament, si tu realment vols fer alguna cosa d'això, saps o has de tenir les maneres molt més fàcils i molt més ràpids perquè arribin els fons allà on han d'arribar i que resolguin aquesta problemàtica. Tal com està l'escola, que està infrafinançada, que no arriba al 6% del que marca la llei d'educació, etcètera, ho trobo d'escàndol, saps? Vull dir que, per exemple, ell comentava de personal de monitoratge de menjador, tema vetlladores, cada vegada diuen no, és que ja hi ha les que toquen, no, perquè cada vegada hi ha més alumnes amb problemes, amb més dificultats, volem una escola inclusiva, però no hi és realment, perquè falta personal. Doncs llavors, quan tinguem tot això cobert, em sembla perfecte que reparteixin xecs, però primer de tot, sentem les bases d'una escola pública com cal. I ràtios.
i l'altre està amarrat. O sigui, fem la matriculació viva i pot ser que t'arriba un alumne no vingut que no tingui cap mena de coneixement de l'entorn, ni lingüístic, que dèiem abans, i que t'aprengui allà en una classe i que hi hagi un professor o una professora que estigui pretenent ensenyar amb diversitats molt grans, perquè abans era una persona, dues persones que tenien una problemàtica social, que tenien una problemàtica d'aprenentatge, no? Del que fos per algun tipus de trastorn o algun tipus de diversitat funcional. És que ara, si en tens 26 alumnes a la classe, són 26 casuístiques. Com pots gestionar tu això? Llavors, o sigui, estem igualant, però per baix, no igualant per dalt. El que hauríem de pretendre seria igualar per dalt i que tothom pugui tenir el màxim rendiment possible. I, per desgràcia, doncs, tot el sector de l'ensenyament està molt precaritzat en aquest sentit. I fins que no revertim això, anem posposant les solucions de tot el que ve a darrere, perquè això és la base fonamental. Aquests infants són els futurs polítics, són els futurs oficials, són les futures professionals del que sigui, les futures metgesses, les futures del que sigui. No, i l'excusa de no tenir diners, que també part, ja també li dono la raó, però només en part, és que a Madrid no ens donen els diners que ens han de donar. D'acord, això és un tema. Però jo crec que les despeses actuals de polítics, això que deies tu, de gent que hi ha plegat però que tenen jubilacions que això a l'empresa privada no hauries vist mai, tot això està desmadrat i la gent anem veient com passa això per davant nostre i ens quedem. Sí, sí, acumulacions de sous i càrrecs i llavors alhora veus també... Doncs no hi ha diners per... No hi ha diners per això, però hi ha diners per fotre proves de Fórmula 1 al mig de Barcelona. No, sí. Perquè llavors això és molt fàcil. No, per fer un hard rock, per fer un casino. Llavors és molt fàcil de calcular i ara em puc inventar qualsevol xifra. Resulta que la Fórmula 1 a Barcelona té un impacte econòmic a Catalunya, i ara et puc dir el que vulgui, que no es pot comprovar això, de 500 milions d'euros. Cony, com ho ha calculat? Els hotels, el d'això, les feines que dona... Però vostè ho ha calculat d'alguna manera, això? No, però ho sabem. Esclar, amb aquest impacte ja pots gastar el que vulguis. Ara, si mires la quantitat de gent que treballa al circuit de Catalunya, cuidado, amb càrrecs polítics, a part dels treballadors normals del circuit, ja que cada partit té el seu representant, cada... Esclar, totes aquestes coses, quan llavors veig que no hi ha diners per l'escola, no hi ha diners per pagar infermeres, per pagar metges, que això és vital, educació i sanitat, això no hauria de faltar ni un euro aquí. Això és la base de qualsevol país. Però bé, aquí estem. Menys xecs i menys precarietat d'educació. Exacte. Segurament, no sé si en té de fills, en Jaume Giró, però segurament no han tingut aquest problema, i és que 180.000 infants de Catalunya no tenen assegurat un àpat complet al dia un cop s'acaba el curs escolar. Si us sembla, escoltem la Pepa Domingo, que és portaveu de l'organització Educo. A Catalunya hi ha 440.000 nens i nenes en risc de pobresa i exclusió social. Només 180.000 durant el curs escolar reben una beca menjador o un ajut per poder anar al menjador, és a dir, un 15%. Ara, quan arriba l'estiu, això es perd, aquesta protecció es perd, i només una petita part podran anar a casals i colònies amb menjador. No, malauradament, no hi ha una dada què passa a l'estiu amb els infants a tota Catalunya. Clar, que ens trobem en aquesta situació, que hi hagi 180.000 nens i nenes que no tenen un àpat complet al dia assegurat, a mi em sembla escandalós. Això és, bueno, no torna a estar allà mateix. Jo, en canvi, hi ha alguna cosa que sí que s'ha, per exemple, aquí a Olot, jo ara parlo d'Olot perquè és un... Aquí a Olot, per exemple, una persona gran, sense diners, sense possibilitats, sense família, ningú es queda al carrer. El geriàtric Montsecopa, que és el més públic que tenim, per dir-ho així, no? Això sí que hi ha un... I si no tenen lloc, poden col·locar en un altre lloc. No deixen a ningú sol, sense diners, al carrer, i que es mori d'inanició. És un tema que això s'ha pogut solucionar, perquè és un tema... La feina de Càritas i tant de voluntariat com hi ha... En canvi, això dels nens, que efectivament ja no es tracta de si tenen diners per un àpat o no, és que els pares treballen o no els poden atendre, aquests nens, quan acaba l'escola, o els poses en un casal d'estiu, o hi ha pares que no poden perquè estan treballant, estan fent... Llavors, com se soluciona això?
Pues no està solucionat, això, però clar, és horrorós que els nens llavors corren pel carrer, llavors no els controla, llavors diuen que si hi ha addiccions, que si la tablet, que si hi ha altres coses i tal. Aquí no s'hi ha arribat. I tornem a estar, al final, és que sap greu, però tornes a arribar al mateix, no? No hi ha diners per poder fer casal d'estiu gratuït per a tots els nens, que és el que hauria de ser, coordinar-se la Generalitat i els ajuntaments i les diputacions i intentar veure els nens que hi ha en aquest moment al lot que es troben amb aquest problema. Això no està controlat i bueno, ja torna a ser una cosa que s'escapa i bueno, falta de diners i a Madrid no ens n'envien, bueno, ja no ens n'envien i aquí podem gastar més del compte. Jo penso que també s'ha perdut aquella societat del veïnatge, no? Que quan érem petits, penso jo, els terrats de casa no érem només nosaltres, eren veïns que quan preparava l'àvia el berenar ens donava tots per entendre'ns. I aquí, a Olot concretament, jo penso que els veïns que estem davant per davant no ens coneixem. I no ens coneixem per raons d'aquestes de falta de comunicació. Vull dir que no. Potser sí que hi ha algun veïnatge que són molt propers, però jo, per exemple, que estic al carrer Fontanella, tampoc conec els veïns, saps? I em sap greu, perquè penses, ostres, podries donar-los un cop de mà, els hi traspasso roba i coses, però no hi ha aquest sentiment d'estar més al carrer o de... no ho sé. L'altre dia li deia a un nen meu, dic, escolta, saps? Mira, aquesta plaça d'aquí, això, aquests dos pals eren la porteria, jugàvem a futbol aquí. I em va dir, no, impossible, t'haurien atropellat. Com li expliques que a l'època que parles no hi havia cotxes? Exacte. És que el món, és que no ens en donem compte, però en pocs anys ha evolucionat d'una manera terrible. Vull dir, en aquest moment, tot això dels veïns i tot això i aquella... Ens hem tancat molt, no? Abans tenies la clau al pany i quasi com aquell qui diu, entraves al veí sense demanar-li permís. I esclar, ara tot això s'ha complicat molt, no? Jo és que penso que si no coneixes els teus veïns, amb les persones amb qui estàs més a prop, és molt difícil no tenir por. O sigui, la por, cap i a la fi, és el desconeixement. Llavors, el fet de baixar al carrer, de saludar-se, de necessitar-se els uns dels altres, de crear comunitat, evites tota una sèrie de conflictivitat que vagi més enllà. I clar, quan veus tu que hi ha 180.000 infants que no tenen un àpat assegurat i que n'hi ha 440.000, és forta, la de 440.000 infants que estan en risc d'exclusió i pobresa al primer món, doncs és evident que aquí hi ha hagut un quart de volta més, no? Una cargolada més d'un sistema, el capitalisme com a tal, en aquest sentit, ha fet un quart de volta més i és encara més pervers en el sentit de dir... teníem entès que hi havia el primer món, no? Nosaltres formem part d'aquest primer món que som privilegiats i privilegiades, que pel simple fet d'haver nascut aquí, d'entrada, tenim la vida molt més fàcil i som el 8% del planeta i vivim a despensa i a costa del 92% restant, però és que ara això ja ha canviat. Dintre del propi primer món ja hi ha el tercer món i el quart món ja hi és aquí. I persones invisibilitzades, no? Sense cap mena de paper, sense cap mena de dret, sense cap mena d'ètica ni principis a nivell social, perquè nosaltres vivim tranquil·lament i són els invisibles. I n'hi ha a la nostra ciutat, ni al nostre barri, ni al nostre carrer, però no sabem ni qui són, ni com es diuen, ni els estem posant ni noms ni cognoms. El fet de deshumanitzar això fins a aquest nivell ens explica la perversitat de la situació. Perquè, clar, et diu a l'edat i dius, hòstia, que fort, no? Això no pot ser. No, no, això no només no pot ser, sinó que és. I estic segur que d'aquests 180.000 o d'aquests 440.000 hi ha una part que són aquí a Olot, percentualment ni més ni menys que un altre lloc, poder una mica més, poder una mica menys, però que això també ho vivim aquí, que la globalització ha portat això en aquest sentit. Dintre de les polítiques municipals, jo penso que aquí sí que es podria fer actuacions de tipus de barri, de poder-se conèixer, no? I de dir, doncs jo què sé, per exemple, començant per la neteja del carrer, tots ens hi posem, o fem la festa de no sé què. O la festa del barri, el concepte de la festa del barri, de baixar al carrer, de jugar al carrer, quan érem petits, vosaltres fa més temps que éreu petits, no?, però ho fèieu, i jo també ho havia fet. El meu fill ho fa, però ja és una anomalia que el meu fill baixi a jugar al carrer, un nano de 9 anys, de va, anem a jugar al carrer, no és una cosa tan comuna, pel que sigui s'ha perdut.
I això també va lligat una mica a aquest concepte individualista tan pervers, en el sentit de dir, de perdre el concepte de, del col·lectiu de la comunitat. La comunitat, sí, i el concepte sí. de col·lectiu de comunitat evita molts mals majors, llavors, però a cap i la fi, sí, si llavors si hi ha una mancança o hi ha si un defecte... Si t'apropes a una persona i ha aquell efecte i saps que té unes necessitats correcte. I que tu els hi pots cobrir i que, saps, i es creen aquests enllaços. Generes vincle. Generes vincle i no hi ha aquesta por de mirar-te, ara que hi ha tant robatori i tot això, de mirar-te el que és de fora d'aquella manera, de dir, bueno, som a prop, aviam què passa, no? Bé, penso que aquí fa falta una cara visible, i en aquest cas jo torno que a demanar a l'alcaldia, a algun regidor, que penso que davant de tot el que passa a Olot últimament, darrerament, fa falta que es tregui la cara, s'expliqui exactament què està passant a Olot i que es comencin a fer polítiques de conèixer, d'això, de que els barris siguin més comunitats. Agents cívics, educadors sí, en el lleure, vull dir, un tipus de gestió comunitària, sí. que és més, vull dir, si hem arribat a aquesta situació, doncs és necessari. Per altre cantó, hi ha una sensació d'inseguretat molt gran, sí. És cert que hi ha tota una sèrie de... Per qui ho explica, fets, Lluís, això? Però, no ho sé, però aquesta setmana els Mossos d'Esquadra presentaven uns números i no és que tinguem una situació excessivament més alarmant. Passa que si posem l'altaveu o posem la lupa allà i fins ara no s'havia fet, genera una sensació... Jo no dic que no passin coses, eh? Passen coses. Però no és una situació excessivament extraordinària ni molt més elevada que en altres moments. Però si posem aquest altaveu, et genera una sensació, et genera un pànic, que podria més que generar un pànic, el que hauríem de generar és tota una sèrie de solucions perquè això no arribi en aquest sentit. O sigui, canvi a nivell de... Jo quan parlo d'altaveu, és explicar, no? Correcte. En quina situació estem, quines actuacions es podrien fer a nivell de barris, vull dir que això, fomentar una mica aquest civisme, no? Però això ajudes, ajudaràs a relaxar aquesta situació i ajudaràs a enfortir, no?, la societat. Sí, perquè la gent gran, i parlo per exemple per la meva mare, doncs, bueno, està en aquella situació que els hi fa pànic sortir al carrer, saps? I que dius, bueno, a veure, tampoc és això. No. Hi hauria participació si es fessin aquest tipus d'iniciatives? Segurament que costaria, però bueno, tot és començar. I és complicat, això mateix d'aquests, tota aquesta quantitat de 440.000 ahir de tot Catalunya de nens que quan acaba l'escola queden desprotegits, però no oblidis que aquí també la solució que agafa la gent en general és apuntar els nens en casals d'estiu, que valen molts diners, eh? Vull dir, això d'agafar els nens i dir, bueno, com que treballo i no els puc cuidar, els deixo en un casal d'estiu, o sigui... Clar, són coses que no estan resoltes a nivell públic, a nivell... Tornem a estar a lo de sempre. Sí, sí. Els diners que haurien d'anar per coses que realment fan falta a la gent, no hi van, no hi van perquè no els tenim. I quan és una cosa tan... Clar, tot és un problema de diners, tot això, no hi ha més. I partim de la base que anar a assistir a un casal d'estiu és un privilegi, eh? En aquest moment, sí, a Olot, sí. Jo no sé si n'hi ha algun de públic, que hi deu haver no sé quantes places hi deuen haver. A la meva època, quan érem petits, hi havia el casal Marià, que l'avantatge més gran que tenia és que es tancava la porta i quedaven tots els nens allà dins el pati i un jugava a futbol, l'altre es tirava i passaves el dia allà i era una cosa que organitzava, doncs era una cosa pública, per dir-ho sí, així. Sí, jo en aquest moment no sé si n'hi ha, si ha de públics o no, però en aquest moment és un esforç si econòmic per les famílies. En aquest sentit, i si hi ha una part que és subvencionada, sí. Però evidentment té un cost. Té un cost, llavors, sí. Potser el que seria més interessant seria una mica una tarificació social progressiva en el sentit de que hi hagi diversitat de quotes en funció de la tornem capacitat que tinguis. Tornem a estar amb el xec aquest, el xec aquest dels llibres, no? I l'altra cosa és que vulguis que no, també hi ha un altre plantejament, no? Que ara seria un tema diferent, eh? Però segurament el calendari com a tal no està fet una mica per la vida que tenim. Laboral. Tampoc és lògic que la vida laboral vagi tan diferenciada del calendari escolar. Sí. I és cert que l'estiu es fa molt llarg per la mainada i la mainada el que necessiten és estar entre iguals. Llavors, d'una manera o altra, hem de poder fer això, no? Nosaltres és l'únic... El que hem decidit és un temps on passa en petits perquè allà ha d'estar entre petits, que és un espai que necessita de sociabilització, d'aprenentatge i de rol col·lectiu, però per l'altra hi ha una altra part que sí que ens el guardem per nosaltres, però perquè ens ho podem permetre, hi ha qui no pot escollir això. Sí, sí, sí. I llavors hem de donar eines per això es pugui escollir, perquè si no llavors ens queixem que tenim baixa natalitat, que tenim una baixa qualitat, no?, a nivell social, en el sentit de dir, ostres, és que no neix mai nada.
no neix mai nada. Què fem, no? Quines polítiques tenim que puguin ajudar, no? Que puguin incentivar o que puguin fer atractiu que tu tinguis una mainada i que aquesta mainada puguin estar totalment ben acollides. Llavors, tot plegat està tot una mica... De tot barrejat, tot una cosa implica l'altra. Sí, tot trontolla. Sí, és així. Doncs molt bé, si us sembla, ho deixem aquí. M'agrada molt aquestes tertúlies, que sembla que reclama el món. No sé si hi ha algun espectador que ens miri que, de les altres esferes, que aquí han sortit moltes idees, però bé, és un granet de sorra, no?, per millorar una mica el món. Marta Mallarach, Lluís Riera, gràcies. Pep Planelles, gràcies. Gràcies a tu. Doncs tornem demà amb més temes d'actualitat d'aquesta tertúlia al Des d'aquí en format una mica més estiu. Gràcies.